Al 1862, el pintor francès Edouard Manet va exhibir la seva pintura al dinar campestre, al Saló dels Refugiats, amb la qual va escandalitzar l'academicisme per l'ús de la justa posició dels colors i la intensitat de la llum de la dona al centre del quadre, i tanmateix per la injustificada nuesa de la dona. Era l'inici de l'impressionisme, moviment pictòric majorment desenvolupat entre 1874 i 1886, que va marcar la ruptura de l'art modern amb l'academicisme. El nom del moviment va ser acunyat per la crítica, que va rebre amb ironia i escepticisme el quadre de Claude Monet anomenat Impressió Sol naixent del 1872. Els impressionistes, com Edouard Manet, Claude Monet, Auguste Renoir, Paul Cézanne o Edgar Degas, trencaran amb l'ús de formes pintades amb identitat per recollir les impressions del pinzell que deixa el moment de la llum. Seran obres destacades de l'impressionisme: Ball al molin de la Galette, de Renoir, 1876, Natura morta amb cistell de fruita, de Cézanne, 1890, o La prima ballarina de Degas, 1878. El postimpressionisme fou una extensió estètica del moviment a finals del segle XIX i principis del segle XX, sense deixar l'ús de colors vius, l'aplicació compacta de la pintura o les pinzellades distingibles van afegir més expressivitat i emocions a les seves composicions. Els principals pintors postimpressionistes foren Paul Gauguin, Henri de Toulouse-Lautrec o Vincent van Gogh. Entre les obres més destacades, Ararea, 1892, de Gauguin, que es pot considerar ja expressionista, El dormitori de Van Gogh a Arles, 1888, o La nit estelada, també de Van Gogh, o el cartellisme publicitari de Toulouse-Lautrec del París de la Belle Époque i els cabarets com el Moulin Rouge.